A diferència de la lleugera millora registrada al conjunt de Catalunya, l'atur a Terrassa ha augmentat al novembre, tot i que de forma gairebé imperceptible. El tancament del mes deixa una bossa d'aturats de 23.685 persones, 33 més que l'octubre, un 0,1% d'increment. Des del juny no es registra cap baixada de l'atur a la ciutat i en aquests 5 mesos el col·lectiu de desocupats ha crescut en 500 persones. En tot l'any, però, el balanç és positiu i el nombre de persones sense feina ha baixat en 124, un 0,5%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 20,8%. En canvi, a la comarca, l'atur ha baixat lleugerament en 152 persones, és a dir, un 0,2%. Avui, al Vallès Occidental, hi ha 84.637 persones sense feina, que representen un 17,9% de la població activa. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu d'aturats ha baixat en gairebé 1.900 persones, un 2,2% menys. A Catalunya, l'atur ha baixat en 2.475 persones i voreja les 640.000. És el primer cop que la dada baixa en un mes de novembre. A Espanya, en canvi, les persones sense feina augmenten 4.512. La SECOT considera necessària la creació de polítiques actives d'ocupació que generin llocs de treball i evitin que se'n destrueixin dels ja existents. Entre les propostes, més polítiques actives vinculades a la formació i amb una rebaixa en la quota patronal a la Seguretat Social. L'actual orientació de les polítiques d'ocupació és ineficient i la inversió feta té un retorn molt feble en termes d'inserció laboral de la població al nostre país. Aquesta és una de les principals conclusions d'un estudi fet per la Fundació SECOT Persona i Treball i la Fundació Institut Industrial i Comercial sobre el mercat de treball. El document defensa que les accions dutes a terme fins ara no han estat les adequades i que és necessària una reformulació per donar resposta a les necessitats actuals de situació d'atur massiu. Probablement perquè no hi ha suficients llocs de treball per les vacants, probablement perquè no s'està generant ocupació i per molt que orientem laboralment algú, si no hi ha el lloc de treball que l'esperi o el lloc de treball al costat, doncs no el podem inserir. L'estudi apunta que en termes absoluts, l'Estat espanyol ocupa el primer lloc en el rànquing europeu en despesa en polítiques passives, és a dir, en la prestació d'atur i jubilació anticipada. El cost de les polítiques actives, com serveis d'intermediació, formació, foment de l'ocupació i creació de llocs de treball, també és de les més altes del continent. Davant d'això, reclama connectar polítiques actives i passives per ajudar la persona a trobar feina el més aviat possible i un canvi d'actitud per part dels desocupats. I la persona, quan més temps es passa aturat, més difícil ho té per tornar a trobar feina després, encara que fins i tot el lloc de treball no acabi de respondre a l'expectativa d'aquella persona, mai se sap els contactes que es faran a aquell lloc de treball, el que s'aprendrà, cap a on podrà... Qualsevol persona que està treballant ara mateix és més inserible i més ocupable que la persona que està aturada. En aquest sentit, SECOT proposa focalitzar les polítiques actives en aquelles persones que es responsabilitzin del seu procés d'inserció laboral. També demana, entre d'altres mesures, analitzar i redefinir els perfils dels beneficiaris i atacar els problemes d'ocupabilitat reals, fugint de programes adreçats a col·lectius concrets, així com fomentar la mobilitat geogràfica, però condicionada a polítiques potents de retorn. El Departament de Justícia i la SECOT han renovat aquest dimarts un conveni de col·laboració per facilitar i millorar la reinserció laboral dels presos. La patronal es compromet a difondre i facilitar entre els seus associats la possibilitat d'oferir propostes laborals per a les 3.700 persones que en l'actualitat segueixen algun taller o curs de formació a la presó, organitzat pel Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, el CIRE. Aquest departament dona servei al 37% dels reclusos a través de cursos, tallers o la realització de treballs per a empreses que creen hàbits laborals. Mentre que des de Justícia es compleix amb un principi constitucional, la SECOT demostra així el seu compromís social. I un dels principis constitucionals és el dret a la reinserció d'aquelles persones que estan mancades de llibertat per diversos fets. I la reinserció, en bona part, s'aconsegueix a través de l'adquisició de valors entre les pròpies presons, també a partir de la formació, a partir dels hàbits, a partir de la inserció laboral. Estar en el mercat per tenir un futur ben competitiu, ben productiu. Però l'altra cara, precisament, es diu cohesió social. I ho explico més amb aquesta seqüència perquè si tenim un teixit empresarial competitiu
és el que genera ocupació, és el que genera excedents, és el que genera impostos, és el que permet després doncs, parlar d'una societat del benestar. El conveni, signat aquest dimarts a la tarda a la seu del carrer Sant Pau, serà vigent fins a finals de 2014, amb la possibilitat de renovar-se automàticament. A falta de les dades de desembre, tot indica que les vendes de vehicles d'aquest 2013 a Terrassa superaran les de l'any passat, almenys en els de quatre rodes. Fins ara s'han matriculat 1.756 turismes, un 13% més que els 11 primers mesos del 2012. Respecte al 2011, però, s'ha venut un 9,4% menys. Les dades del darrer mes també són positives, ja que s'han venut 153 turismes, un 15% més que l'any passat, però un 21% menys que fa dos anys. En comparació amb l'octubre, les vendes han caigut un 35%. Entre Renault, Seat i Toyota es cobreix un terç del mercat. També les vendes dels vehicles tot terreny han crescut respecte a l'any passat. En aquest cas, l'increment és d'un 16,3%, amb 378 unitats venudes de gener a novembre. Tot i la millora respecte a l'any passat, aquesta xifra està una mica per sota de la del 2011. Només al mes de novembre, les vendes de 4x4 s'han més que doblat respecte a l'any passat, de les 21 del 2012 a les 46 d'enguany. En canvi, el balanç anual de la venda de motos és negatiu. Aquest any s'han matriculat un 9,2% menys que el 2012, concretament 453 unitats. Només al novembre s'han venut 34 motos, exactament les mateixes que el mateix mes de l'any passat. Respecte a l'octubre, les vendes han baixat un 23%. Les festes nadalenques suposen un augment de moviment de persones a les zones comercials. Per aquest motiu i per evitar delictes i problemes de trànsit, l'Ajuntament posa en marxa de nou el Pla Especial de Trànsit i Seguretat amb motiu de les festes de Nadal. L'objectiu és garantir la seguretat de les persones i controlar i regular el trànsit de vehicles i vianants, restringint la circulació a determinades zones. El pla de la policia municipal, que comença aquest divendres, comporta un augment dels efectius a les principals zones comercials de la ciutat. El pla es portarà a terme al llarg de tot el mes de desembre i fins al 12 de gener. Com ja s'ha fet en els darrers anys, el pla es desenvolupa en coordinació amb els Mossos d'Esquadra, tot i que aquest any les parelles no seran mixtes i la coordinació es farà a través de reunions conjuntes i de canals de comunicació directa entre els dos cossos. La regulació del trànsit està orientada a la protecció dels vianants i a la fluïdesa de la circulació viària i preveu controls i talls de trànsit en funció de l'afluència dels vehicles. L'Ajuntament recomana als ciutadans i ciutadanes desplaçar-se a peu sempre que sigui possible i, quan no, utilitzar el transport públic. La normativa europea de lliure competència ha fet que els darrers anys moltes botigues no especialitzades venguin pa, un fenomen molt estès sobretot a les benzineres i supermercats. Això ha generat inquietud al gremi de flaquers que consideren que en ocasions les condicions de venda no són les adequades. Ya no es calidad, es que la gente mira el dinero, porque es que no llegan, la crisis nos está afectando a todos y no llegan. Entonces, claro, miran a ver donde pueden encontrar algo más barato, ya no miran calidad. Y claro, y esto es una pena porque es que el pan de silla no se está vendiendo como antes. És per això que l'Ajuntament ha iniciat una inspecció als establiments que venen pa, siguin fleques o no, per comprovar que s'apliquin els protocols de venda i higiene que estableix la llei. Abans d'acabar l'any, el Servei d'Inspecció de Comerç de l'Ajuntament haurà visitat entre 100 i 150 establiments. Els establiments agremiats, la majoria, per no dir tots, compleixen. I el que no compleix és perquè té una petita cosa que... errors molt lleus i subsanables. Els establiments no agremiats normalment venen el pa en règim d'autoservei, en què s'ofereix el producte en unes cistelles i és el mateix client qui agafa el pa. En aquests casos, el producte sempre ha d'estar envasat i precintat. Primer, el que volem és ser pedagògics. Primer, detectar el problema, després pensar la solució i aplicar-la. I l'aplicació seria aquesta: informació, subsanació i, en cas de que persisteixi l'incompliment, llavors ja estudiaríem altres vies. Conclosa la recollida d'informació, s'analitzaran els resultats i es donaran a conèixer a tots els establiments per evitar males pràctiques i difondre les millores necessàries.
D'aquí a un mes, al gener, Terrassa recuperarà bona part del Parc del Nord després de les obres de reurbanització que està executant la Generalitat amb les obres de perllongament de ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de 6.950 metres quadrats del parc i restablirà el pas en un tram d'uns 100 metres lineals del passeig 22 de juliol, que també està parcialment ocupat per les obres. Els treballs inclouen principalment la reurbanització del parc amb la formació de zona verda i recuperació de la vorera, carril bici i carril d'aparcament del mateix passeig 22 de juliol. També es reposarà un espai de jocs infantils, així com la construcció de camins, la plantació d'arbres i instal·lació de bancs i punts de llum. També es farà la reposició de la zona verda de la mitjana del passeig i la reubicació de passos de vianants. Un cop finalitzades les obres, encara es mantindrà ocupada una part del parc per tal d'executar els treballs d'arquitectura de la futura estació. D'altra banda, en les últimes setmanes han començat altres treballs de recuperació o de minimització dels espais ocupats per les obres del metro de Terrassa. És el cas de les Hortes dels Frares, el torrent Moner i el dipòsit de trens que es localitzarà a l'extrem nord del perllongament. El Parc de la Llar compta des de fa uns dies amb un nou vial d'accés des de l'Avinguda del Vallès. Aquest dimecres s'hi ha acostat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en una visita per comprovar com ha quedat el motiu de la seva entrada en servei. Una calçada entre l'inici del ramal d'accés a la C-58 i el carrer Saturn permet als vehicles que circulen en sentit nord, a aquest costat de la Riera, fer un canvi de sentit i accedir immediatament al Parc de la Llar. Fins ara el canvi de sentit s'havia de fer bastant més amunt i comportava que els conductors haguessin de fer més volta. De fet, aquesta obra estava integrada dintre del projecte del pont del carrer Itàlia, que és un projecte que està fet, que està redactat i està aprovat, però que ara mateix, doncs, pel motiu econòmic, doncs, no està prioritzada. Però el que vam fer és separar aquesta petita actuació que estava integrada dintre d'aquest projecte més ampli i fer-la, doncs, per prioritzar el que ara mateix toca, que és, doncs, donar facilitats als emprenedors i, doncs, no posar traves als sectors com aquest, doncs, que en aquests moments també ens han d'ajudar a sortir de la crisi. Aquest vial ha estat llargament reivindicat pels comerciants de la zona que necessiten aquest tipus de mesures per donar més visibilitat a les botigues. En aquests moments hi ha 10 botigues al Parc de la Llar, però hi ha interessades unes altres 10 en instal·lar-se, un fet que, a més, podria diversificar l'oferta cap als vestits i la moda. Hi ha gent que ja vol venir. Petites locomotores, hi ha moltes empreses que necessiten vendre per la construcció, vendre per la llar, vendre per vestir, vendre per mobles, i això revitalitza una mica el puesto. Si considerem que a més fem accions, tenim puestos, tenim trànsit, segurament que vindran molts més, segur. L'obra ha costat 25.000 euros. Can Parellada millora una part del seu urbanisme amb tres noves actuacions d'arranjament de voreres i remodelació d'espais públics. L'alcalde de Terrassa i diversos regidors han visitat aquest dijous a la tarda un petit espai en desús del carrer França que s'ha reconvertit en dues pistes de petanca. També s'ha millorat una àrea de jocs infantils al carrer Amèrica, reforçant la separació del parc amb el carrer. Al carrer Europa s'ha refet la vorera de davant de l'escola de Josep Ventalló. Una petita inversió d'acord amb les demandes veïnals que contribueix al benestar general del barri. De fet, eren actuacions que s'han treballat molt al costat de l'Associació de Veïns. De fet, eren demandes que ens van fer un dia que vam fer una visita no fa gaire en algunes actuacions. I, en definitiva, el que es tracta, doncs, és d'això, no? de fer millores a l'espai públic, dignificar l'espai públic i millorar la qualitat de vida dels barris. Són actuacions que són pequeñas actuaciones, pero que realmente nos dan una rentabilidad como ciudadanos de, bueno, mejorar nuestra calidad de vida, ¿no? Son actuaciones que no tienen un costo elevado y que a la vez, pues bueno, pues son aquellas peticiones que los vecinos hacen. Les pistes de petanca s'han instal·lat en un antic solar en un nivell intermedi entre els carrers França i Bulgària. També s'ha instal·lat l'enllumenat i el mobiliari urbà per l'estada. En els jocs infantils del carrer Amèrica s'hi ha posat nou arbrat que permetrà donar ombra als bancs existents. També s'ha instal·lat el sistema de reg pertinent, la millora de l'accés per les voreres i s'hi ha instal·lat una font. Davant de l'escola Josep Ventalló s'ha refet la vorera creant unes escales de connexió entre l'escola i la zona d'accés a la plaça Ibèria. Les escales s'han fet sobre el caminet general del pas del Talús al carrer Europa. Aquestes actuacions formen part d'un paquet de millora urbanística que també ha comprès un nou accés al Parc de la Serra de Galliners des del carrer d'Holanda. L'àrea d'actuació ha sobrepassat els 1.000 metres quadrats que s'ha executat amb un pressupost de gairebé 38.000 euros.
Terrassa s'ha adherit a la Red de Ciudades per a l'Accessibilitat, formada per una seixantena de municipis i organismes i que s'ha constituït aquest dimarts al matí a Madrid. El ple de l'Ajuntament així ho va aprovar per unanimitat el passat dijous. Terrassa incorpora com a una de les seves màximes prioritats la garantia del dret de les persones a l'accessibilitat universal i des de fa molts anys ha impulsat diverses actuacions. De fet, és una de les primeres ciutats que va comptar amb un pla d'accessibilitat aprovat l'any 2004. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha assistit a l'acte que ha tingut lloc al Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat i que s'ha enmarcat en la celebració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. La nova xarxa vol ser l'espai i l'instrument per al debat i l'intercanvi d'idees i experiències en el món de l'accessibilitat universal. Un altre dels objectius és que es pugui donar a conèixer aquesta tasca i les actuacions que s'estan portant a terme a les ciutats per millorar l'habitabilitat urbana i social, tot plegat mitjançant el disseny universal dels espais i serveis públics de les ciutats. Màlaga va albergar la constitució de la xarxa durant la celebració del Fòrum Internacional de Disseny Universal, organitzat per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. També ha estat qui s'ha encarregat d'impulsar aquesta iniciativa i d'estendre-la en el territori. El passat 25 de novembre, Àgora Terrassa es va presentar a la ciutat en un acte al Teatre Alegria. Aquesta ha estat probablement l'acció més important fins ara d'aquesta nova eina de participació ciutadana, donar-se a conèixer i que tothom qui ho vulgui s'hi pugui adreçar. L'objectiu principal és, des de baix, fer propostes als de dalt. Darrere l'acte del 25 de novembre hi ha la Comissió Dinamitzadora d'Àgora Terrassa, impulsada per l'Ajuntament i en la que es reuneixen periòdicament 10 persones representatives de la societat civil terrassenca. La crítica és una paraula que m'agrada per definir Àgora. Crítica en el sentit kantià del terme, podríem dir, en el sentit d'anàlisi exhaustiu de la situació, però no només crítica alhora, sinó també crítica, també demanda, també proposta. La veritat és que és un procés que ens ha costat posar-nos a tots d'acord de com tenia que ser, però el que teníem clar és que tenia que fugir de partidismes, tenia que ser amb una visió àmplia i tenia que ser sense una data de finalització, sinó un procés constantment actiu. Jo crec que aquí està la novetat, no? En que persones que teòricament no estem en el dia a dia de la política, intentar rescatar aquesta il·lusió per la participació, que al final és l'objectiu dels dinamitzadors. No és fer propostes, sinó treballar aquestes propostes, diríem, el naixement d'aquestes propostes, diríem, de la societat civil. Bàsicament, en el punt on som ara és amb acabar de definir quines són les preguntes adequades que ens hem de plantejar i quina és la metodologia per abordar-les i per acabar fent que aquestes preguntes es puguin traduir en plans d'acció o en propostes concretes. A l'hora, el que ens agradaria és que fos quelcom permanent, un procés que sempre permetés al ciutadà doncs, traslladar aquesta inquietud. El Teatre Alegria, Àgora Terrassa, ja va recollir les primeres propostes per millorar la ciutat i preparar-la per als reptes de futur. També es poden fer aportacions contínuament per internet a través del seu blog. El catedràtic d'Automàtica i doctor en Matemàtiques, Enric Foses, ja és nou rector de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha pres possessió del seu càrrec aquest dilluns a l'auditori de l'edifici Vèrtex a Barcelona. Foses va ser proclamat rector pels propers 4 anys el passat 19 de novembre, obtenint el 57,4% dels vots en les eleccions del dia 13. Ha assegurat que el seu és un projecte engrescador i que vol comptar amb la col·laboració de tothom. Ha promès transparència i ha destacat el model territorial de la Politècnica. Reivindicar també el caràcter territorial de la nostra universitat amb alguns centres més que centenaris que ens permet incidir en el marc econòmic i social a l'Anoia, al Bages, al Baix Llobregat, al Barcelonès, al Garraf, al Maresme i al Vallès Occidental.
El conseller d'Economia i Coneixement ha assegurat que tan aviat com puguin milloraran el finançament de les universitats, però que aquestes han de potenciar la col·laboració público-privada. En el seu discurs de comiat, el fins ara rector, Antoni Giró, ha destacat que després de 2 anys molt difícils marcats per les retallades i per decisions molt doloroses, s'aconseguirà tancar l'exercici gairebé sense dèficit. El procés de renovació de càrrecs a la Politècnica continua. El proper 4 de desembre, professors, alumnes i personal d'administració i serveis de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa estan cridats a les urnes per escollir director. Xavier Canyabate, actual director del centre, és l'únic candidat que es presenta per renovar el mandat 4 anys més. El retrocés que estan patint els drets humans al món a través de les vinyetes de diferents humoristes gràfics. D'aquesta manera, l'advocacia espanyola ha impulsat l'exposició itinerant Drets Humans, encara, que aquests dies es pot veure a Terrassa, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. És una miqueta el recull del sentiment de molts advocats, de molta gent de la justícia, d'ironitzar sobre si encara tenim drets humans, no? Una cosa tan indispensable, tan essencial, doncs, per la gent, perquè hi ha certes actuacions governamentals dels poders públics que ens fan pensar, doncs, que a dia d'avui probablement, doncs, no es tinguin en compte els drets humans. La mostra coincideix amb el 65è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i recopila treballs de noms tan reconeguts com Forges, Máximo, Peridis, Gallego y Rey i Mingote, a qui també es ret homenatge amb l'exposició. Així, fins a 45 il·lustracions que, a través del prisma de l'humor, volen cridar l'atenció sobre la vulneració d'uns drets fonamentals avui en perill i sacsejar consciències. Fins ara pensàvem, doncs, que els drets humans es vulneraven als països en desenvolupament, però ara ha arribat a casa nostra. Ens trobem que es vulneren a molts, amb una persona que la desnonen, amb una persona que no té aliments, i creiem que una exposició d'aquesta sensibilitat serveix, doncs, per seguir conscienciant a la ciutadania a la defensa dels drets humans. La mostra Drets Humans encara es podrà veure fins al 14 de desembre de 9 del matí a 10 de la nit en aquest equipament públic del districte 4. Tots els ingressos derivats de la venda del llibre catàleg de l'exposició aniran destinats a Càritas i al Banc d'Aliments. El Terrassa Futbol Club arriba a la primera aturada de la competició en una privilegiada 4ª posició, sumant 30 punts, els mateixos que té el tercer, la Muntanyesa, i a 4 només del líder, l'Europa. Després d'un inici de temporada irregular, la trajectòria de l'equip de Miqui Carrillo ha estat ascendent, com ho demostra que en 7 de les 16 jornades han ocupat llocs de play-off d'ascens. La segona temporada de Miqui Carrillo a la banqueta garenca està sent molt diferent a la de l'any passat, quan l'equip no acabava d'arrencar durant el primer tram de la temporada i al final no va tenir opcions de lluitar per la promoció. De fet, l'any passat el Terrassa, per aquestes mateixes alçades, era 11è amb 19 punts, 11 menys que ara. La bona trajectòria dels agarencs s'explica pels bons números que presenta l'equip, tant en atac com en defensa. El Terrassa és el quart màxim realitzador de la Lliga amb 25 gols, els mateixos que tenen el Cornellà i el Palamós. En aquesta faceta només els superen l'Europa i el Rubí amb 27 i la Muntanyesa amb 26 dianes. Gallar, Juancho, Héctor o el defensa Sergi Pérez han vist porteria en les últimes jornades, cobrint així les vacants dels lesionats Pedro García, que continua sent el màxim realitzador de l'equip, o Isaac Maldonado. Els números en defensa també són més que notables. El Terrassa només ha encaixat 15 gols en 16 jornades, una mitjana de menys d'un gol per partit. Només els 3 primers classificats, Europa, Escó i Muntanyesa, i el 7è, el Sant Feliuenc, han rebut menys gols que el conjunt de Carrillo. En aquesta faceta cal destacar la bona actuació de José Ortega, providencial en més d'un partit, com en la darrera victòria a la Bòbila de Gavà. Els pobles i ciutats de Catalunya són els principals inversors en cultura. L'any 2011 els municipis hi van destinar 583 milions d'euros i 117 més que provenien de les subvencions de la Diputació. Al mateix exercici, la inversió de la Generalitat era de 325 milions d'euros. Terrassa aplega tot el coneixement sobre arts escèniques i musicals del país. Amb motiu del centenari de l'Institut del Teatre, 250 persones s'han inscrit a la
les jornades de teatre i municipi per reflexionar sobre els reptes de futur de les sales municipals. La crisi ha obligat a buscar fórmules per mantenir la vitalitat i la qualitat de la programació. En els discursos d'obertura de les sessions s'ha fet referència a la cultura com a element cohesionador de la societat i també com a motor econòmic. Aquest és l'encert del plantejament d'aquestes jornades, que reconeixen la vitalitat escènica als nostres pobles i ciutats i aspiren a abordar com gestionar millor els equipaments escènics en una etapa carregada de dificultats i alhora també d'expectatives. L'increment de l'IVA, per exemple, pot suposar la reducció de 530 milions d'euros en els ingressos de taquilles, la pèrdua de 4.500 llocs de treball directes i el tancament del 20% de les empreses de la indústria cultural. Però també és extremadament inquietant l'impacte profund d'aquestes polítiques anticulturals a mig i llarg termini, a menys cultura, per tant, menys democràcia. El Teatre Alegria acull dimarts i dimecres 3 sessions sobre temes diversos: programació i producció, gestió i finançament i funció social del teatre. Estan organitzades per la Diputació i l'Institut del Teatre. A les jornades li seguirà el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya dimecres a la tarda a càrrec de la Generalitat. Les conclusions d'aquesta anàlisi acabaran aplicades en les polítiques a curt termini. La tradició mana. Arrenca la Fira de Santa Llúcia a la plaça Vella des d'aquest dijous i fins al 22 de desembre. Han fet falta 3 dies de preparació i de muntatge de les parades perquè s'hagi donat el tret de sortida a un espai on es mostra l'artesania nadalenca en un horari que va des de les 10 del matí i fins a les 9 de la nit. En total s'han instal·lat enguany 16 parades situades a l'espai central de la plaça Vella. És el mateix nombre que l'any anterior, amb un ampli ventall de productes tradicionals per Nadal que van des dels abets i pins fins als elements bàsics per fer un pessebre. No pot faltar el caganer, amb tots els personatges de l'actualitat. Tot i que encara és aviat per parlar de com aniran les vendes, entre els firaires planeja la crisi. De fet, les vendes han anat caient en els darrers anys per culpa de la conjuntura econòmica. Esperem que bé, que bé, que bé dintre de les crisis, però que Terrassa ens respongui i bé. Almenys com que sigui igual que l'any passat, ens podem conformar. De más caro tengo de planta de 6, de 7, de 3 y de 5 la pequeñita. Y la morsa vale 12 como cada año. Y los árboles hay de 25 a 30, lo más grande. Els firaires han acordat per unanimitat no vendre el caganer de la Moreneta de Montserrat davant les queixes dels estaments eclesiàstics. No, sí, la Moreneta considerem que no, que poden fer les persones físiques les que vulgueu. Ara, la Moreneta no. Llavors no, nosaltres no la tindrem. La fira està organitzada per l'Associació d'Amics de la Fira de Santa Llúcia.